Per descomptat, l'agència té un àmbit que és la potestat sancionadora, però jo vull destacar que no és l'àmbit principal de l'Agència Catalana del Consum. Nosaltres estem i existim com a institució de govern per garantir i defensar els drets de les persones consumidores. Evidentment, la potestat sancionadora és una manera de protegir aquest dret, però no és l'única. En aquest balanç del 2019, el que també posem sobre la taula és que l'Agència Catalana del Consum està per informar les persones consumidores, per assessorar tant a les persones consumidores com en el sector econòmic, i finalment, en cas d'incompliment, doncs, la inspecció i la sanció. Aquest és el balanç general de l'agència. I a més, l'agència té dos instruments importantíssims per poder assolir aquests objectius, que és la mediació i l'arbitratge. Són elements que en aquest 2019 també hem potenciat i s'ha evidenciat en els resultats que hem presentat, com la tasca de, no només informativa, sinó també educativa i de sensibilització, que és la tasca que fem mitjançant o a través de l'Escola del Consum de Catalunya.